Molt bé, doncs molt bon dia a tothom. Si els sembla, comencem, entrem en matèria i iniciem ja aquesta primera sessió o taula rodona relativa a les vies alternatives de resolució de conflictes dins d'aquesta jornada que ens acaben de presentar, on es pretén fer aquesta reflexió sobre la millora, la possible millora del model de justícia per Catalunya. Deixi'm que comenci agraint en primer lloc al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia que m'hagin convidat a moderar aquesta primera taula rodona. Agrair-los també especialment la sensibilitat de, en una reflexió de conjunt sobre l'administració de justícia, dedicar precisament aquesta taula rodona al que podríem anomenar vies alternatives de resolució de conflicte, ADR, on, com saben molts de vostès, la A a vegades voldríem que no fos tant d'alternatius com de mitjans apropiats o mitjans de primera línia per gestionar i resoldre els conflictes. I en tercer lloc, i que consti que ha començat l'agraïment al Centre d'Estudis Jurídics abans que el seu director es reincorporés amb nosaltres, també a banda, deia Gabriel, de la sensibilitat que mostreu al Centre d'Estudis Jurídics dedicant la primera sessió d'aquesta reflexió sobre l'administració de justícia a l'àmbit de la mediació i els mitjans alternatius o apropiats de resolució de conflictes. També molts de vosaltres, molts de vostès ho saben perfectament, perquè el Centre d'Estudis Jurídics ha tingut des del principi sempre una gran complicitat, sempre hem trobat des del Departament de Justícia, des del Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya, un gran suport, una eina imprescindible, i sempre hem anat de la mà al Centre d'Estudis Jurídics per fer les accions de formació, divulgació, sensibilització, reflexió en matèria de mediació i mitjans alternatius. Hem celebrat en aquesta seu els darrers dos últims anys el Dia Europeu de la Mediació, jo crec que amb gran èxit. Vàrem celebrar ara fa un any, el juliol passat, si no recordo malament, una jornada sobre, bastant pionera també, sobre la mediació en l'àmbit de les relacions administració-ciutadà i especialment en l'àmbit de la jurisdicció contenciosa, i ens estan donant un suport amb la formació a la qual es referia el conseller pels jutges de pau per aquest major protagonisme en l'àmbit de la mediació i la conciliació, i per tant el Centre d'Estudis Jurídics és un aliat permanent en aquesta matèria. Deixi'm a continuació que els presenti els membres de la taula, els presenti no, gairebé els enumeraré perquè són coneguts de tots vostès. Els presento amb l'ordre que consta en el programa, encara que després els explicaré que hem acordat un canvi en les intervencions. En primer lloc, a la meva esquerra, el senyor Xavier Corones, advocat, secretari general de la Cambra de Comerç, membre del comitè assessor del Centre de Mediació, amb qui sempre hem tingut també un gran contacte i una gran coincidència en el que s'havia de fer en aquest àmbit. Al seu costat, el senyor José María Fernández Seijó, magistrat de la secció 15a de l'Audiència Provincial de Barcelona, expert en l'àmbit mercantil, de dret concursal, de dret d'insolvència, persona molt coneguda que ha llançat reflexions i també iniciatives molt importants en aquest àmbit, assessorat en l'elaboració de lleis tant al Parlament de Catalunya com al Congrés dels Diputats, i compta també amb diverses publicacions sobre aquest àmbit. La senyora Sílvia Grau és advocada de la Generalitat de Catalunya, molts anys de servei al gabinet jurídic de la Generalitat, especialment en l'àmbit penal. Avui comptem amb ella i amb el seu suport inestimable al front del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. La senyora Mercè Casso, estic seguint ara el programa, és, com saben, magistrada degana dels jutjats de Barcelona, forma part també del comitè assessor del Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya i la definiria com a impulsora, animadora, provocadora i persona que insisteix sempre i sempre la tenim a disposició quan es tracta d'impulsar aquests mitjans de resolució de conflicte. I finalment la senyora Mariló
Gramunt, que és presidenta de la Junta Arbitral de Catalunya, professora de Dret Civil de la Universitat de Barcelona, membre de la secció d'obligacions i contractes de la Comissió de Codificació de Catalunya i, per tant, també una persona que ens ajuda molt al departament en l'exercici de diverses funcions. Pel que fa a l'ordre, si els sembla, és una taula que, per sort, a diferència de la majoria de les quals assistim, que tothom demana als ponents que intervinguin només 5 minuts i els comencen a treure semàfors taronges i verds, amb aquesta disposem de més temps, es pot exposar tranquil·lament, però podem debatre també tranquil·lament. El que farem serà fer dues intervencions, a continuació farem una pausa per reflexionar sobre aquestes dues primeres intervencions i a continuació acabarem amb la resta d'intervencions dels ponents. Començarem aquestes intervencions, podríem dir, ja que és un debat sobre experts d'un mateix àmbit però prestant serveis en àmbits alhora diferenciats. Començarem pel bloc, per dir-ne així, judicial. Prendrà en primer lloc la paraula la senyora Mercè Caso. A continuació intervendrà el senyor José María Fernández Seijó. Farem la pausa, com els comentava. A continuació abordarem el bloc més institucional o de l'administració pública. Intervindrà la senyora Sílvia Grau, directora del Centre de Mediació. A continuació, pel fet que passem de mediació a arbitratge, d'alguna manera, la senyora Mariló Gramunt. I finalment, anava a dir del sector, per dir-ho així, mixt, perquè la cambra no deixa de ser una corporació de dret públic, però sí que el senyor Xavier Corones ens pot fer, al meu parer, la visió més externa, més des de fora, més professional, per dir-ho així, sobre aquesta qüestió. Lògicament, abans de cedir la paraula a la primera ponent, tots ells compten amb llibertat per expressar allò que tenen ganes de dir o que consideren que ens interessarà dir, fins i tot espero un to, un pèl, un punt provocador per generar precisament aquest debat, però sí que m'agradaria esmentar algunes reflexions en les quals els agrairia que hi fessin algunes, de ben segur que hi faran alguna referència. En primer lloc, crec que seria molt interessant per tots saber quina és la seva opinió sobre l'estat de situació. L'estat de situació sobre vies alternatives és satisfactori, és esperançador, està en un nivell excessivament baix, encara li calen millores o li calen revulsius, per dir-ho així. No? Jo crec que serà bo que tots plegats arribem a un consens o no sobre l'estat actual de la mediació i altres mitjans de resolució de conflictes. I en segon lloc, sigui més o menys greu el diagnòstic, què hi podem fer? Què podem fer per impulsar de manera, si no pot ser definitiva, si de manera important, tots aquests mitjans? I aquesta pregunta la dividiria en dos, ja que som tots de l'àmbit jurídic. Quin és el paper que ens correspon als juristes i sobretot als juristes que estem més a prop de l'administració de justícia i d'aquests mitjans de resolució de conflictes? Els juristes som un fre per la mediació, som una professió necessària, cal convèncer a més, estem tots convençuts. Quin paper hi hem de jugar? Segurament la senyora Sílvia Grau farà alguna referència al tema dels advocats col·laboratius i a d'altres iniciatives en aquest àmbit. I finalment, crec que també és una bona oportunitat per tornar a un debat que es produeix cíclicament però que no hem tancat sobre fins a quin punt, i amb independència de quin sigui el legislador competent, no hauríem de convertir una sessió de mediació, ja no la sessió informativa, sinó una sessió pròpiament de mediació, com un pas obligatori i de caràcter previ fins i tot a l'exercici d'accions judicials, com han fet altres països. Sembla que en principi amb èxit, en aquests països on s'ha fet, sembla que això es suposa un abans i un després. Creuen sí o no i fins a quin punt, per tant, que la mediació o altres mecanismes de resolució més humana, més protagonista per part de les parts haurien de tenir caràcter obligatori o no. Bé, fet aquests primers apunts i com els deia, cedeixo la paraula a la senyora Mercè Caso, magistrada delegada dels jutjats de Barcelona. Moltes gràcies.